Sabies que cada any una mitjana de 131 dones andorranes han de viatjar a Espanya per accedir a un avortament? És una dada que, més enllà de ser impactant, diu molt sobre com es gestionen els drets sexuals i reproductius al país. És realment sorprenent. I el fet que això passi en ple segle XXI, quan els estàndards internacionals de drets humans insisteixen en garantir aquest dret, fa que sigui encara més preocupant. Exacte. L'informe d'Amnistia Internacional sobre Andorra el 2025 posa molt d'èmfasi en aquest tema. Tot i que el govern ha anunciat una proposta per despenalitzar l'avortament el 2027, sembla que això no resoldrà el problema de fons, ja que no es garantirà l'accés al servei dins del país. Això em fa pensar en com sovint les polítiques públiques es queden a mig camí. És a dir, despenalitzar és un pas, però si no hi ha serveis disponibles, les dones continuaran havent de viatjar fora. Això no és una solució real. I no només això, sinó que també crea desigualtats. Les dones amb menys recursos econòmics són les que més pateixen aquesta situació. És un exemple clar de com una política aparentment neutra pot tenir conseqüències molt desiguals. Totalment d'acord. I parlant de desigualtats, l'informe també destaca la crisi de l'habitatge a Andorra. Tot i que s'ha aprovat una llei per protegir aquest dret, encara no hi ha mesures concretes per ampliar el parc d'habitatge social. Això és especialment preocupant quan sabem que l'accés a un habitatge assequible és la principal preocupació de la ciutadania. Sí, i això és un altre exemple de com les polítiques poden semblar bones sobre el paper, però no tenen un impacte real si no s'implementen correctament. És com si es volgués donar una imatge de progrés sense abordar els problemes estructurals. Exacte. I el fet de que aquesta sigui la principal preocupació de la gent segons les enquestes fa que sigui encara més urgent. Si no es prioritza l'habitatge, quines són les conseqüències a llarg termini per a la societat? Bé, una de les conseqüències més immediates és l'augment de les desigualtats socials. Quan l'habitatge esdevé inaccessible, especialment per als més joves o les famílies amb ingressos baixos, es crea una fractura social que és molt difícil de reparar. I això no només afecta les persones directament implicades, sinó també l'economia en general. Si la gent no pot viure al país perquè no es poden permetre un habitatge, com es pot mantenir una força laboral estable? És una pregunta molt pertinent. I parlant de qüestions que afecten la societat en general, l'informe també aborda la violència de gènere. El Grevio, que supervisa el compliment del Conveni d'Istanbul, insta Andorra a millorar la recollida de dades sobre totes les formes de violència contra les dones. Això és clau. Sense dades fiables és molt difícil dissenyar polítiques efectives. Però també em pregunto, per què costa tant implicar les entitats de defensa dels drets de les dones en l'elaboració d'aquestes polítiques? Bé, sovint hi ha una manca de voluntat política o fins i tot una desconnexió entre les institucions i la societat civil. Però aquestes entitats tenen una visió molt propera a la realitat i podrien aportar solucions més ajustades a les necessitats reals. I això em porta a pensar en un altre tema que l'informe destaca, els drets de les persones trans. Tot i que el govern va anunciar protocols per implementar serveis d'afirmació de gènere, aquests encara no estaven disponibles a finals del 2025. Això és un altre exemple de com les bones intencions no sempre es tradueixen en accions concretes. Sí, i això pot tenir un impacte molt negatiu en la salut i el benestar d'aquest col·lectiu. Quan parlem de serveis d'afirmació de gènere, no només ens referim a aspectes mèdics, sinó també a suport psicològic i social. És un tema molt ampli i complex. I també és un tema que sovint es deixa de banda, però si volem una societat realment inclusiva, aquests serveis són imprescindibles. No es tracta només de reconèixer els drets, sinó de garantir que es puguin exercir plenament. Exacte. I per acabar, hi ha el tema de la llibertat d'expressió. L'informe denuncia que continua vigent la legislació sobre difamació que penalitza la crítica a les institucions i autoritats andorranes. Això és incompatible amb els estàndards internacionals. Això és molt greu. La llibertat d'expressió és un pilar fonamental de qualsevol democràcia. Si no es pot criticar les institucions sense por de represàlies, com es poden garantir els altres drets? És una pregunta clau. I crec que aquest informe ens deixa moltes reflexions sobre com es poden millorar les polítiques públiques a Andorra per garantir plenament els drets humans. Sí, i també ens recorda que, tot i alguns avenços, encara hi ha molta feina a fer. És important que continuem parlant d'aquests temes i exigint canvis. Doncs aquí ho deixem per avui. Fins la pròxima. Fins aviat!